Saps com es pronuncia la vocal neutra? Jo? Exacte, aquest és precisament el so que busquem. Per articular correctament el so de la vocal neutra, has de col·locar la boca i, sobretot, la llengua com si volguessis fer una A. Però reduir-ne l'obertura. A, E, A, E, A, E. Així, ho veus? I amb aquest so pronunciem en català oriental la A o la E quan es troben una síl·laba àtona, com en el cas dels articles el i la, les preposicions amb o per, la conjunció que o la A i la E àtona de qualsevol paraula amb més d'una síl·laba, com per exemple les paraules apunts o estudis. Vinga, fem una mica de pràctica i repeteix amb mi aquestes paraules. El, la, amb, per, que, apunts, estudis. Ja ho tens? Doncs, si vols continuar practicant la pronunciació del català, visita el nostre web UPC Diga-ho bé i altres paraules també. Estudis. UPC Diga-ho bé, UPC Diga-ho bé, UPC Diga-ho bé,